Hola, parlem de Vox? Parlem de la senyoreta Elsa Almeda, Jóvenes de Vox de Barcelona? Crec recordar que la frase deia: si no podemos evitarlo, separemos unos lugares para unas violaciones seguras. Déu meu senyor, posem matalassos, va dir la senyora Elsa Almeda. Què ens està passant? Què passa a la política? Què passa a l'educació dels nostres joves? Aquelles assignatures de política, de religió, de totes, no cal, però ètica, civisme, psicologia social, l'educació dels pares, l'educació de les escoles, l'educació per arribar a ser polític, uns mínims de saber que el poder és poder fer les coses per la gent i poder ajudar. Però realment, aquest rendiment psicològic de si no podem evitar les violacions, busquem uns llocs segurs per fer-les, és que és inconcebible psicològicament que una persona digui això i que a més pugui estar en un lloc de representació política, encara que siguin els joves de Vox. Què ens està passant? La política, senyors, està malalta. Necessita un tractament psicològic. Gràcies.